Els actes per la Diada de Catalunya a Cardedeu han començat amb la tradicional marxa de torxes la nit prèvia a la Diada Nacional. Un acte popular que reivindica la independència per Catalunya i que es vol mantenir al marge de les representacions polítiques. La cercavila ha comptat amb la participació de diferents entitats de la cultura popular de la vila. Gegants, diables, bastoners i trabucaires també han portat les torxes acompanyats del grup grallers de Calderó. La marxa ha finalitzat a la plaça Sant Joan, on Jordi Geronès, vinculat al moviment independentista de Cardedeu, ha estat l'encarregat a llegir el manifest. Durant els parlaments també hi ha hagut moments de record pels fets del passat 1 d'octubre. Realment la vostra flama no és aquí davant, només. És en un altre lloc, un lloc secret i clandestí. Voleu veure o no? Va dins d'una bossa d'escombraries de color negre, arriba als llocs a hores intempestives després de fer una ruta quilomètrica i secreta i il·legal. Durant l'acte també hi ha hagut espai per la lectura d'alguns poemes de caire reivindicatiu i per un tast de productes tradicionals de la vila amb borregos i ratafia.